Lux o el diluvi. I la 38a Mostra Internacional de Titelles de la Vall d'Albaida torna amb noves propostes artístiques, des de la titella clàssica fins a nous llenguatges, com ara la màgia. Des d'avui fins al 12 de novembre, 14 companyies recorreran 21 pobles de la comarca amb un total de 34 funcions. Enguany es bat un nou rècord de participació de pobles amb la incorporació de Llutxent. Amb les titelles els diem adeu. Gràcies, com sempre, per estar ahí, per triar-nos, per a informar-se. Ja saben que tota l'actualitat continua a la ràdio, al web i a les xarxes socials de Punt Mèdia. I ara de seguida arriba Anis Ordóñez amb els esports, Joan Carles Porter amb l'oratge i a continuació els companys i companyes de TAP Sàping. Nosaltres tornem demà. Que passem molt bona nit. Bona nit.